conèixer realment és la labor d'una persona, perquè darrere del club hi ha persones. Una persona que en definitiva ha estat qui va rebre el testimoni de Mario Calcaño, sense ni saber-ho ell mateix, ni conèixer, però que va tenir l'esperit no de crear sinó de creure en que part del futur del nostre Patí era el Patí Júnior i s'hi va abocar. Com també podeu imaginar, estic parlant d'en Jordi Ubach. En Jordi Ubach i Xifra és una persona enamorada del Patí i del Patí Júnior. Des del mateix moment i del mateix dia de la fundació del Club Marítim Cubelles en l'any 1970, club del qual és ara president i que va veure el número 101 en el seu club de platja. Ell ha estat el motor de la promoció d'aquesta embarcació. Aquesta embarcació, la seva acció l'ha pogut desenvolupar gràcies a la seva empenta i convicció col·laborant amb ADIPAV i amb Federació Catalana de Vela i posteriorment encara de forma més directa per pertànyer i estar lligat a les diferents juntes directives d'ADIPAV. En Jordi ha estat liderant totes les campanyes promocionals d'aquesta embarcació des del moment que s'hi posà. Ajudat en el seu moment per en Ramon Huertas, persona que va subvencionar ell mateix la compra d'aquestes embarcacions, aconseguint fins i tot subvencions de la Real Federació Espanyola de Vela. La història repeteix, ara de la mà d'en Rafael Figuerola. En Rafael també ha subvencionat la compra d'aquestes embarcacions. Però curiosament sempre al darrere hi ha una mateixa persona, en Jordi Ubach. L'any 2008, l'Ajuntament de Cubelles va declarar oficialment, mitjançant una moció institucional en el ple de l'Ajuntament, el Patí de Vela Júnior com a embarcació genuïna de Cubelles. També per iniciativa del Club Marítim Cubelles, l'any 2010 i amb motiu de la celebració del seu 40è aniversari es va encarregar la primera maqueta a escala de Patí Júnior, que va ser regalada al Museu Olímpic i de l'Esport de Barcelona, el qual des de llavors continua a les seves vitrines. La maqueta porta el número de casc i vela 101 en commemoració del Patí Júnior que va adquirir el club, així com els flotadors pintats amb el color verd que haureu pogut veure avui, número de RAL 6018, color corporatiu de la seva escola de vela. Dos accions a nivell institucional que podeu imaginar qui hi ha al darrere. Des de llavors, i més o menys espaiades en el temps, s'han continuat fent actuacions promocionals del Patí Júnior, encaminades bàsicament a les escoles dels clubs i han estat liderades per ADIPAV, Federació Catalana, Fabricant i sempre al capdavant en Jordi, com a secretari territorial d'aquesta embarcació. Gràcies també a la seva acció es va recuperar la celebració del Campionat de Catalunya de Patí Júnior. I no content amb això, ha aconseguit incorporar el Patí Júnior en totes les competicions importants de la disciplina patí, és a dir, el Campionat d'Espanya, la Copa d'Europa, la Copa d'Espanya, International ADIPAV Cup i en nombroses ocasions amb el protagonisme organitzatiu del Club Marítim Cubelles. No dic per últim, perquè encara no sabem amb què més ens sorprendrà, però ha aconseguit que al llarg de l'any es dugui a terme una lliga de Patí Júnior, de clubs. Cap altra embarcació té aquest format, que és l'enveja de moltes altres classes. Gràcies a que en Jordi, ara mateix és president del seu club Marítim Cubelles, que forma part de la Junta d'ADIPAV i que des de l'any 2009 és el secretari territorial de la classe, Patí a Vela Júnior, que pot exercir una tasca molt i molt més directa. Sé que vols deixar la secretaria de la classe Patí a Vela Júnior. L'argument molt vàlid és que portes molts anys, que ja no hi tens els fills navegant-hi, etc. Totes elles raons molt vàlides, però tinc els meus dubtes que t'ho comprin, perquè has posat el llistó massa alt, molt i molt amunt. És el que passa, no ens enganyem, la gent no ens agrada ella que ens compari. I quan hi ha hagut una molt bona feina feta al llarg dels anys, fa més por que altra cosa, la comparació és odiosa. Per això, Jordi, a banda d'agrair-te la bona feina feta, ADIPAV té el deure i la satisfacció d'anomenar-te soci d'honor. A veure si així hi ha algú que s'enlluerna, és valent i vol agafar el testimoni. Ja veus que t'ajudem, però si no ho aconseguim em sembla que t'ha tocat continuar uns anyets més.
M'hauria agradat tenir amb nosaltres a tots els possibles candidats al teu relleu per tal que s'enlluernessin, però havia de ser prioritari el preu de la sorpresa. En aquest món no es pot tenir tot. De totes formes, hi ha molts bons representants i possibles candidats presents del Petit Júnior i no dubto que en prendran nota i en faran ressò un dia o un altre. També ens acompanya en aquest acte una persona a la que vull fer un especial agraïment. Aquesta persona és la Roser, la teva esposa. Sé que quan una persona s'involucra amb tanta intensitat com tu amb una causa, a vegades costa trobar l'encaix amb la família i amb altres aspectes de la vida quotidiana. En aquest cas, almenys de portes enfora, ha estat un encaix excel·lent. Per tant, agrair a qui ha permès i permet que podem gaudir d'una persona amb dedicació a la nostra classe com tu. Bé, m'agradaria que m'acompanyés el nostre president d'honor, en Joan Coma Juncosa, per lliurar el passet d'honor, símbol de la nostra embarcació, en reconeixement a en Jordi, com a soci d'honor de DIPAP. Bueno, sí, es mereixen unes paraules. La veritat és que estava a punt de plorar amb el racó perquè me l'estava... El problema és la sorpresa, és a dir, jo no m'esperava això. L'únic que puc dir és que em fa molta il·lusió. A mesura que anava parlant dic, home, aquesta història l'he escrit jo, però bueno, està bé. I després dic, home, ja sé cap a on va això, no? Ara entenc per què la meva dona, que no la coneix quasi ningú, perquè no m'acompanya mai a cap acte, que no tinc dona. I dic, ostres, que raro que hagi volgut vindre, després el meu fill, la meva filla, dic... I ho estava explicant a mi la Rebeta, dic, els joves d'ara no els entenc, però bueno. O sigui que realment és sorpresa total i absoluta. Més seriosament, jo vull dedicar, i ell ho ha dit molt bé, a una sèrie de persones que em van inculcar el Júnior, i recordaré sempre l'Armand amb molt de carinyo, que va ser el que va fer que en Jordi Anega fos el primer secretari. I després, bueno, hi ha el Gerard, el Rafael, el Milo, la promoció que vam fer amb el Júnior, vull dir, Corto Maltès, històric, vull dir, aquí això, jo que és una miqueta tros de cadascú, el que vaig recuperar és un trosset de cada vosaltres. Jo, sincerament, doncs, bueno, està clar que l'Anna vol apretar-me perquè no deixi la secretaria. Bueno, si trobem algú com Déu mana, doncs sí, però vull dir, no serà un abandono, sinó que si ho aconsegueixo serà perquè algú que tingui més empenta no pugui fer-ho millor. Però bueno, l'únic que volia dir és, bueno, és una sorpresa. Com que jo, no sé si ho sabíeu, però porto el número 2, perquè sempre he volgut ser un segona i mai volia ser primera. I com més gran m'he fet, encara que dius, bueno, però si algun dia passes... Però clar, el peixet l'he tingut sense ser primera, amb la qual això també és guai, no? Bueno, conya a banda, moltíssimes gràcies, Anna. Joan, jo et considero tota una institució, i el qual és un honor que tu m'hagis donat aquest premi i aquest reconeixement. I res, seguir lluitant pel Júnior. El Xavi el vull felicitar perquè ho ha dit l'Anna molt de passada, però tots sabeu que el patí no és res a Espanya. Classe patí júnior no existeix, gràcies al Xavi es diu classe, això és una cosa que quan jo vaig posar vaig descobrir que, hòstia, si això del júnior no existia gaire, no? I per tant també vull agrair-te aquesta gestió que encaixa tot. Res més i moltes gràcies a tots.